Sí, bueno, la porquería crema ràpid. Sí, pero no quemamos nada, no quemamos nada. No cremarem res. Solo faltaba eso, ya los dueños ya nos pegamos por nosotros también. Dieu que tu dius les teories conspiratives i... Què buscam allà? El veig amb ganes, Sí, però ara avui no tinc l'encenedor que em va deixar el tècnic. Ja he pres l'entrada. Quan ve aquí, primer passa per l'escàner, aquell dels metalls, li traiem tot. Quan diem de les teories conspiratives, diu, no, hòstia, que no hi has de pensar, vale. Doncs jo miro la foto. Jo miro la foto aquesta. Ensenya-la aquí. La foto aquesta, sí, però és una foto, no és de fa 30 anys, no és d'ara. És d'ara, és de quan l'Infantino es va presentar i el reflexa, o així... No, més cap al meu cantó, aquí. No, així està bé, em sembla que està... Si això d'anar al revés... Em sap greu, però sense ulleres no ho veig. No veig, Es la campanya de l'Infantino rodeado de todos los merengues del mundo. Sí, además, yo veo ahí está Capello, el traïdor de Figo, el guarro del Hierro, el Roberto Carlos i el... Està bé. O sigui, del que es va rodejar a l'Infantino per la campanya per ser president de la FIFA. Clar, tot això, evidentment, no s'hi pot fer altra cosa quan veus el Mourinho, el Roberto Carlos, el Hierro, hòstia, el Mijatovic, el que va ser, el que va coincidir... Como no lo vas a quemar... No, espera, es que això... No, por favor, como lo vas a romper, y la otra vez lo rompiste y hiciste muchos papelitos, luego para recogerlo es más complicado. Hazlo pedazos un poco más grandes. Es lo que això es mereix trencar-ho, però ben trencat. Tot això, tot aquest elenco de... Rómpelo por aquí. Si quieres romperlo, rómpelo. No, jo ho trenco com li agrada trencar coses al Quim, I sobretot si són d'aquestes, no farem més trossets. Y ahora como cuando se rompe el plato que te has comido el cochinillo. Li encanta trencar coses. Si mai vull trencar amb els meus nòvios, et trucaré, Quim. Espera, que aquí encara surt el Roberto Carlos i el Hierro. Pedazos más pequeñitos. Serem una mica més d'això. No ho tireu perquè... Després s'ha de recollir... Ya tenemos dos roturas. La rotura del France Football y ahora la del Infantino. I a la que em deixeu portar fotos... ¿Te has quedado a gusto? Nos hemos quedado a gusto, pues ya está. Además, sí es verdad. Es que esto es un recochineo constante al pueblo de Cataluña, de Barcelona, o gran parte de lo que está ocurriendo. Es una auténtica vergüenza. Traer una foto de Florentino y romperla, que es delito. La del rey y la de Florentino son delito. No, en aquest país quasi és més delicte la de Florentino que del Borbonet aquest que el seu pare caçava la Bueno, ya hemos hablado de la injusticia, de lo que están haciendo, del premio este de Focamonta que han hecho...